I el director mallorquí Martín Garrido acaba de finalitzar el rodatge de la seva darrera pel·lícula, Turbulència Zombie. És una comèdia coral enregistrada al poble de Sant Jordi. Un llargmetratge que mostra les dificultats de la joventut espanyola per accedir a la cultura i a un lloc de feina. S'estrenarà al setembre al Festival de Cinema de Santo Domingo. Escucha, Fredo, ¿tú te acuerdas de la Sonia? Sí, hombre, aquella que al marido lo partió un tractor en dos. És la darrera pel·lícula del director mallorquí Martín Garrido. Durant un mes, tot l'equip de Turbulència Zombie s'ha traslladat fins al poble mallorquí de Sant Jordi per enregistrar aquest llargmetratge, una barreja d'humor, amor i denúncia social. Estic parlant sobretot d'Esparo, de la feina, de que el meu personatge, en Juanito, el protagonista i narrador de la història, que és un home de 47 anys, que fa dos anys que no troba feina i que li agraden molt les pel·lícules de zombi, i decideix fer una pel·lícula de zombis. I tot en el poble de Sant Jordi, que també té el seu... un director mallorquí, un poble mallorquí i una història universal. A més de Tomeu Ripoll, protagonitzen el film Beatriz Barón i Alfredo Contreras. En total, prop d'una trentena d'actors, la majoria dels quals són mallorquins, participen en la pel·lícula. Ha estat un rodatge que ha estat molt bé, perquè tot l'equip tècnic ha estat un equip tècnic meravellós, i tots els actors també han estat molt bé. Durant les properes 3 setmanes s'esperen editar i atalonar el llargmetratge, tot després d'un rodatge divertit i ple d'anècdotes. Un dels personatges l'han de ficar dins un cotxe i va fotre per ull i en el final i va pegant-se el cap en terra. 4 mesos més a Sant Jordi hauria tornat boig perquè no deixen de passar avions per damunt, de despegar i d'aterrissar. Turbulència Zombie s'estrenarà previsiblement el mes de setembre al Festival de Cinema de Santo Domingo.